del Mau i a tota la seva família aquesta ocasió que m'han donat per participar en aquesta iniciativa. Donar també les gràcies al senyor editor i als de la llibreria Caimes que ens han acollit. Jo vull començar dient una cosa. És a dir, la gent que ens dediquem a escriure, que això no vol dir que ho fem bé, també podem fer nyaps, tenim una certa prevenció per la gent que es posa a escriure no provinent d'una àmplia o visualitzada trajectòria literària. Perquè sembla que escriure un llibre és molt fàcil. Tocar la guitarra o fer una escultura ja és més complicat, fer una pel·lícula ja és més complicat. Però un llibre és una cosa que ho pot fer qualsevol, i no és així. El primer que em va agradar d'aquest llibre és el ben escrit que està. És a dir, està molt ben escrit. Jo us puc assegurar que escriure bé no és gens fàcil. Aleshores està escrit d'una manera molt planera, té un llenguatge molt ric i després fa una cosa que és molt difícil, que és impostar la veu de personatges diferents. I fa una cosa admirable. És a dir, fa parlar de cop i volta una dona, després fa parlar un home, i tots dos resulten perfectament creïbles. És a dir, és una cosa molt... Doncs és un llibre que té, tu ho has dit una mica, però crec que convé remarcar-ho, té moltes vessants, però n'hi ha dos principals. Una és la qüestió històrica i l'altra és la qüestió personal. I jo crec que és un document d'època meravellós. Jo li demanaré a la Carmina que després ens expliqui com s'ho ha fet, perquè explica la manera com funcionava la vida i la família del temps dels avis, d'una manera que jo només ho puc identificar i m'hi puc imaginar pel que jo havia sentit, no ja pel que havia vist, sinó pel que havia sentit contar a casa meva. Aleshores, bueno, vostès preguntaran, i tu què hi fas aquí? Què hi pintes aquí? A veure, jo també tinc dos grans lligams amb aquesta empresa. Jo, la família del meu avi, parlar de l'Aureà del Mau era com parlar d'algú de la família, realment. Jo recordo el meu avi que avui m'he trobat a l'Aureà del Mau i hem parlat no sé què. Però l'Aureà del Mau era com un mes de la família. I després hi ha un altre factor que a mi me fa molta gràcia, que és que es fa bé per tots els cantons, perquè tota la família de la meva àvia era d'Agullana. Aleshores, diguéssim que ens trobem per aquestes dues bandes. Sí. Jo quan la Carmina em va dir, escolta, t'agradaria fer un pròleg d'això? Mare de Déu, senyor. Jo aquest pròleg, un cop llegit el llibre, un cop llegit el llibre pensar, li he de donar les gràcies perquè m'has donat l'oportunitat de participar en un llibre tan bo i d'un llibre que explica com vivien els rics, perquè és això, com vivien els rics, que tenien criades, les minyones, i ara la pentinadora no hi és, però em faré pentinar per la criada. Això ara és una cosa que sona gairebé com de temps de Flaubert, nosaltres tenim. I amb la naturalitat i amb la simpatia que ho explica. I després tota la deriva del que passa amb la guerra. Vull dir que la guerra és una cosa molt dura i que ella també té una gran qualitat, i és que ho explica amb cruesa, però ho explica sense ressentiment. Aleshores això és una cosa extraordinària. És a dir, aquest és un llibre que comptant, no deixant de comptar res del que ha de ser explicat, et deixa molt bon gust, et deixa en un estat molt tranquil·litzador, és molt amable. No et quedes amb la sensació d'haver-te ficat una mena de varia dintre d'una cosa que punxa o que sinó tot el contrari, és un objecte de conciliació extraordinària. Finalment, una altra cosa que esclar, jo és una història que no l'he explicada mai, que potser algun dia l'explicaré, que dius, l'any 40 el teu avi va ajudar el meu a sortir de la presó. D'entrada és una cosa que me sorprèn tremendament, perquè el meu avi estava amagadíssim l'any 40, perquè estava perseguit, de fet l'havien vingut a buscar per exiliar-se i aquelles coses de l'atzar de la vida no l'havien trobat, no havia pogut anar. I, bueno, estava allà que la primera vegada que va sortir al carrer hi ha un Pau aquí, què fa un Pau aquí? La família estaven molt espantats.
Aleshores hi ha una història del meu avi, que era el que abans en deien l'apoderat, que seria com una mena de gerent d'una empresa de productes farmacèutics i de neteja que es deia Càdia, que és el que feien els mistols, feien el mistol, que després també eren els que controlaven, eren els amos de les centrals elèctriques de Bescanó i de Vilanna. O sigui, el meu avi tenia un càrrec relativament important, però tenia una trajectòria d'esquerres i quan va venir durant la guerra, la CNT i la FAI van col·lectivitzar la fàbrica, però ningú en tenia idea de com funcionava allò, van mantenir el meu avi allà, perquè l'únic que sabia com fer-ho. Llavors el meu avi, esclar, anava sentint un o altre de més enllà i va sentir, hi va haver un dels treballadors que tenia un cert càrrec que perquè anava a missa i perquè era cristià i perquè havia dit el van matar. Llavors el meu avi, aquest senyor, tenia un fill adolescent, que estava al final de l'adolescència, que el meu avi el va agafar sota la seva protecció, una mica, el va tenir allà. Llavors anava sentint el que comentaven aquests dos de més enllà i va venir un moment que li va dir al nano que dic, mira, li va dir, tu aquí no estàs segur, perquè havia sentit, aquest és igual que el seu pare, aquest hem de fer alguna cosa perquè és igual que el seu pare, i que aquí no estàs segur, li va dir el nano. I que li va donar una mica de diners, diu, fuig, vés-te'n, perquè aquí et poden matar en qualsevol moment. S'acaba la guerra, passa tot el que va passar, el meu avi es queda amagat a casa perquè no havia pogut fugir, i un bon dia truquen a la porta i apareix un oficial falangista armat. A veure allà què ha passat, i era aquest. Heroi de guerra, condecorat, tenia 18 anys, no sé què, i diu, on és el senyor Palol? El senyor Palol està amagat, diu, qualsevol cosa que passi, avisin-me immediatament i jo el trauré. Diu, si no el trec per les bones, posa la mà a la pistola, el trauré per les bones. Llavors, de tant en tant, aquest senyor venia a veure la família, com està, tal. No es fiï de fulano que l'ha denunciat, no es fiï de l'altre que l'ha denunciat. El van denunciar gent que li devien favors, que li devien diners, allò que dius, la naturalesa humana. Per això dic que té molt mèrit escriure un llibre així, sense pulsions venjatives. Sí, perquè ho he anat traient, no et pensis. No. Aleshores, això que tu acabes d'explicar, penso, que esclar, amb aquest parlaven, aquest l'altre de més enllà, penso, l'única possibilitat que s'ha mogut que el meu avi hagués pogut ajudar el teu és que li hagués dit hi ha fulano empresonat, doncs a veure què es pot fer. És l'única possibilitat, perquè el meu avi estava amagat. És a dir, el meu avi contactes amb l'autoritat zero, i fins molt entrada ja a la postguerra, jo recordo una vegada el meu avi que anava al casino, va tornar del casino i se li va acollir defensar el Carles Roa, que també en parla. I diu, el Carles Roa tal, i li surt un coronel jubilat i li diu, vostè calli, perquè aquí s'havia d'escarmentar amb una persona significativa. Si no haguéssim trobat el Carles Roda, l'hauríem matat a vostè. El meu avi se la va enveinar, anys 60 això, el meu avi se la va enveinar i cap a casa. Bé, no m'enrotllo més perquè jo crec que serà més interessant el que digui la Carmina.